La ciutat de ningú és una novel·la que ens parla d'algú que està en tractament psiquiàtric i ens va contant les seves fantasies, els seus deliris, les seves pors. No li agrada el present, no li agrada la ciutat on viu, és molt hipocondríac, molt de problemes amb la salut, la seva vida sexual és ambigua, a vegades calamitosa, creu que hi ha vida en altres planetes, li agradaria ser protagonista d'una abducció o d'un avistament, parla sovint amb el seu moix, té deliris de grandesa, té una clara obsessió, que és defensar la memòria del seu pare, que va ser un repressor feixista dels anys de la Guerra Civil, i ell està obsessionat per això i està obsessionat perquè no li prenguin unes fotos que guarda, que pareix que d'alguna manera comprometen aquesta actuació que va tenir el seu pare durant la guerra. Passa però que ell no vol destruir les fotos perquè d'alguna manera les fotos són el símbol dels guanyadors. D'alguna manera sembla que se n'arrepentiria, que destruiria el que per ell és la veritat. Aquesta novel·la vol ser una metàfora d'aquest món en què vivim. Un món capaç de produir altes dosis de bogeria, d'insatisfacció, de desassossec, però també barrejades amb somnis, amb fidelitats, amb il·lusions i amb amors i desamors de tota mena, tan propis dels humans. En definitiva, aquest llibre per mi ha estat una història d'amor en les paraules.